de les històries naturals de Joan Perucho. Onofre d'Èdip s'enamorà de la duquessa. Més ben dit, fou la duquessa qui seduí Onofre. En la nit de la vigília de Sant Jordi, aquell, amb un propòsit reprovablement eròtic, però fins a cert punt disculpable, cregué retre la vella. Quan s'inclinava sobre la seva faç d'ivori, l'àvida luxúria d'Onofre es veié estroncada, de sobte, per un mortal i nauseabund alè. Era, però, ja massa tard. Dos ullals finíssims se li clavaren al coll, mentre els fills de la nit ululaven al de fora. Onofre no morí, però, cosa pitjor, quedà inoculat, convertit en un vampir.